més coses. Les xiquetes i adolescents víctimes de violència de gènere han augmentat un 32% en l'últim any a la Comunitat Valenciana, segons adverteix Save the Children. El 2021 hi havia 110 menors amb ordres de protecció o de mesures cautelars per aquest tipus de violència. La nostra és la segona autonomia amb més xiquetes i adolescents en aquesta situació, només per darrere d'Andalusia. Trencar mites masclistes és l'ambiciós objectiu d'este taller sobre violència sexual, el mite de l'amor romàntic i sé que interioritzem quasi sense adonar-nos a través del cine, la publicitat o les xarxes socials. Aprenen que ells estan per damunt d'elles, que elles tenen que ser sumises, que ellos mendiguen el amor. Es que si no es celoso no me quiere. Eso es mentira. O sea, si te quiere, realmente no será celoso contigo porque confía en ti. El mite de la pornografia com a font d'informació sexual comencen a consumir-la en quinto o sisè de primària amb el mòbil. Una conexión a internet, uno puede encontrar lo que sea. Y viendo el porno se malinterpretan muchas cosas. D'una manera estan construint ja un imaginari en ells que diu que les dones estan a la seva disposició sexual i això després ho portaran a la pràctica. El 47% de les xiques reconeixen que de vegades tenen relacions amb la parella sense voler. És el mite de la falsa elecció. La prostitució és un treball. No és el mateix dir prostitució que violar a dones vulnerables. Quan gastem els conceptes correctes, jo pense que entenem una mica més del que estem parlant. Elles han de saber que són molt més que un cos, però el principal missatge és per a ells. La violència contra les dones és un problema dels homes i que no podem mirar cap a l'altre costat.